Tens ordinadors portàtils, tauletes i no saps què fer amb ells? Dóna'ls a l'abdu.org. Ajudaràs a fer el món una mica millor perquè portaràs milers d'ordinadors en desús a llocs on l'educació és més necessària. L'Abdu elimina totes les dades confidencials i instal·la programes d'educació en idioma local. Viatgers voluntaris portaran al teu ordinador els nens, escoles, orfenats i projectes de refugiats, evitant emissions de diòxid de carboni addicionals. Fins i tot pots seguir en línia on arriben i com s'utilitzen els teus ordinadors a cada escola. Nens i refugiats aprenen ara gràcies al teu ordinador, adquirint noves habilitats tècniques i una educació. Si un ordinador s'espatlla, es recicla i s'intercanvia de forma gratuïta. L'Abdu, tots junts podem ajudar.